Hola, sóc en Richie i amb motiu de que ja som a l'aixeta.cat us porto un concurs. Si voleu saber què és l'aixeta.cat, a la descripció us en deixaré un que va fer l'Enric Bautista, que ho explica molt bé. I què sortegem? Doncs, dues tasses. Dues tasses que hem fet fer a la botiga La Tiatela. Una de les dues tasses les sortejarem per Twitter i l'altra per les diferents plataformes on està aquest projecte. Aquest concurs el fem a YouTube, TikTok, Instagram i plataformes de podcast. A Wattpad no. Ara sí, vols saber com guanyar una tassa de Els contes d'en Richie? Només has de seguir les següents instruccions. Envia'ns un correu electrònic a richielibres@gmail.com amb el teu nom d'usuari i la plataforma on segueixes el nostre projecte. Bàsicament és ser seguidor nostre i enviar un correu electrònic amb el nom d'usuari i la plataforma on ens segueixes. Si ho prefereixes, també pots acompanyar-ho amb una captura de pantalla on es mostri que estàs subscrit i que també es mostra el teu nom d'usuari. El concurs només està disponible dins l'estat espanyol i acaba el 3 de març. Com més plataformes seguiu aquest projecte, més possibilitats de guanyar la tassa, ja que voldrà dir que som molt fans d'aquest projecte. I per si no queda gaire clar, teniu tota la informació del concurs a la descripció. Una dolça abraçada i fins aviat!